Jo vaig començar com a tenir molta tristor. O sigui, estava molt trista, sempre molt nerviosa. I me'n recordo de, bueno, doncs això, et despertes, no? I no és la típica mandra de, uf, quin pal, no sé què, sinó un... És que no puc aixecar-me del llit. És que tinc una força que em pressiona estar aquí al llit i no puc aixecar-me del llit. I et passes un dia sense fer res, te'n passes dos, tres, i cada vegada és més difícil aixecar-te del llit. I vas a classe i me'n recordo anar a classe i estar com super desconnectada dels meus amics. No entenia res, jo estava com fora del grup. La Mar ha decidit parlar i donar la cara. La depressió costa d'entendre, costa de pair i fa molt de mal. Però parlar és començar a superar-ho. Parlar amb la família, amb amics, amb algú de confiança. Que no jutgi, que escolti, sense por. Saber expressar les coses o poder tenir un espai d'expressió de les coses és terapèutic. I als joves se'ls ha de dir, se'ls ha de comunicar. I terapèutic parlant, no amb el mòbil. Jo li diria que allò que li està passant ho ha de poder compartir, que necessita poder-ho compartir per sentir-se, per buscar l'ajuda i el suport que l'ajudi a sortir d'aquesta situació. Li diria també que aquestes coses passen més habitualment del que es pensa, que hi ha més persones que estan en la mateixa situació en la que es troba ella, i li diria més a més que és possible recuperar-se, que aquestes situacions es superen amb ajuda i amb acompanyament. Sobretot a la família, tot i que no vulguis explicar el que et passa, dir, ei, estic malament, vale? O sigui, jo als meus pares no els explico, mira, em passa això, em passa l'altre, no sé què, sinó simplement jo vaig agafar a mi mare i vaig dir, mama, torno a estar malament, necessito que torneu a buscar un psicòleg, sisplau, ajuda'm. Parla'm de tu, Diputació de Barcelona.